en Francesc fuig del tediós trànsit de Madrid i decidit viatja per l'hiperespai. A uns 80 km per hora, per no contaminar, esclar. Ara sí, cap al poble no identificat. Però, de sobte, veu una donassa amb una espelma de proporcions immenses. De nou perdut, aquest cop, enmig de Nova York. Maniàtics! Ho haveu vist? Jo us maleeixo a tots! Maleeixo les guerres! Us maleeixo!